nos presentamos el tema de las comunidades de práctica y cambiamos también de contexto, pasamos al ámbito de la sanidad. Gràcies a l'organització per deixar-nos explicar-vos aquí en Doblog Lleida. És una comunitat virtual que ja està funcionant, que tenim els resultats dels primers 11 mesos, dins de l'entorn sanitari. Aquest projecte va començar sent el meu projecte de tesi doctoral. Ara és un projecte finançat pel Ministeri de Ciència i Innovació amb una beca FIS i sobretot és una comunitat que està funcionant amb força èxit. Els orígens. Nosaltres hem vist que el que importa són les persones, segons hem anat avançant en aquest projecte. Els orígens són la meva demanda de fer una tesi doctoral amb una persona que no estava especialitzada en l'àmbit de la societat de la informació i el coneixement, amb la qual afegien interdisciplinaritat a aquest equip, que ens ha anat molt bé, perquè ens permet tenir diverses visions del mateix dels problemes. Es feia en un entorn de confiança, nosaltres ens coneixíem de feia molt temps i sabíem que podíem treballar junts, i sobretot que ens vam plantejar fer-ho d'una manera enfocada a la utilitat. Ella em va preguntar de què te la puc dirigir, jo la tesi, si jo soc metge, jo li vaig dir, mira, jo estic fent això, m'interessen les comunitats de pràctiques, una comunitat de pràctiques és això, en què creus que et pot ser útil? I de seguida va sortir la relació amb els professionals de la medicina primària. Teníem també molt clar que volíem que la gent s'anés afegint, que havíem de convèncer la gent que treballés amb aquest sistema. Bé, els objectius principals en Doblog Lleida són els mateixos de qualsevol projecte en l'àmbit de la sanitat, que és la millora de l'atenció al pacient i l'optimització dels recursos sanitaris dels que ja disposem. Els secundaris són més propis d'una comunitat. Nosaltres volíem fer un grup, un entorn on s'establissin vincles professionals estables entre tota la gent que treballava a assistència primària, de l'àmbit de la medicina, la infermeria i la nutrició, i els professionals del Servei d'Endocrinologia i Nutrició de l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida. Aquests vincles havien de ser de suficient confiança com per compartir protocols, guies de tractament i contemplar l'atenció al malalt des d'un punt de vista general, o sigui, que el malalt pogués accedir al dispositiu que necessitava quan el necessitava, ni a un hospital de tercer nivell quan necessitava assistència primària, ni a quedar-se a l'assistència primària sense rebre atenció especialitzada si era el que necessitava. Si això es donava, estàvem segurs que seria un bon entorn per fer formació continuada i, de fet, ho està sent. Com és un projecte d'investigació, jo us comentaré les preguntes que ens vam fer a l'hora de plantejar-nos muntar-lo i realment si era necessari i per què l'havíem de fer així. No? La primera va ser per què gestionar coneixement i no adquirir coneixement de fora. Doncs perquè el que nosaltres volíem fer, sabíem que per aquest tema teníem el coneixement dins de l'organització. El problema greu que teníem és que no sabíem qui sabia cada cosa. Ningú sabia qui havia vist abans un malalt amb aquesta patologia concreta i et podia comentar alguna cosa. I després, que la comunitat, treballar en comunitat, vam pensar que ens permetria detectar a la gent que tenia aquest coneixement en el seu poder. Un cop decidit això, per què en comunitats de pràctiques? Doncs perquè pensàvem que els professionals, si tenien a darrere el coneixement aportat per una comunitat de pràctiques, podien enfrontar-se millor al que és el tractament del malalt. El coneixement d'una comunitat de pràctiques no és la suma dels coneixements de la gent que hi pertany. És un coneixement que ha estat filtrat, que ha estat discutit i que s'ha decidit que és aquell el protocol que s'ha de fer servir, no un altre, per gent que entén el tema. Per tant, suposàvem que era un bon suport. Un cop decidit això, per què virtual? Per què no presencial, quan les comunitats de pràctiques tendeixen sempre a potenciar la presencialitat? Per moltes coses, per les característiques del coneixement actual, la veritat és que la virtualitat facilita molt treballar amb ell. Però sobretot perquè en l'entorn sanitari les relacions sincròniques són pràcticament inviables. Pensar que tothom pot anar a una sessió clínica a la mateixa hora, no hi ha dia ni hora possible per fer això, perquè hi ha sistemes de torns, de guàrdies, molts dispositius assistencials diferents, i pensar en la sincronia ens facilitava molt les relacions asincròniques, el fet de poder fer la comunitat. I després perquè els intercanvis podien ser de molts a molts. Allò que es fa a la màquina del cafè, de tinc aquest malalt complicat, doncs mira, jo vaig tenir un amb aquestes característiques fa 2 mesos,
que aquest coneixement es pogués compartir en un entorn de molts en molts. Un cop decidit això, vam pensar què serien els objectius bàsics que nosaltres volíem aconseguir amb això. Tenim més dispositius a dins de la comunitat, ja els veureu, però aquests eren els bàsics. Resoldre dubtes d'un malalt concret, amb una patologia que volguéssim discutir, establir foros de discussió similars a una sessió clínica de les presencials, generar debat sobre quan algú tingués algun problema determinat o volgués parlar d'algun tema determinat i facilitar que tota la documentació referent a l'endocrinologia la gent pogués trobar-la d'una manera senzilla i sempre al mateix repositori. Tant formularis interns de circulació interna de primària o de l'hospital, com normes internacionals, com material generat per la pròpia comunitat. Fet això, el primer que vam fer és intentar implantar-ho i el primer que ens vam trobar és un error. Aprendre dels errors quan es fa investigació és molt important. Jo he pensat que de totes les coses que ens van passar a l'hora d'implementar, el més interessant és explicar-vos l'error que vam cometre. No? Que nosaltres diem que és el primer, de moment és l'únic, però suposem que serà el primer segurament. Bé, el problema és que nosaltres ens vam presentar dient que teníem molts continguts per omplir, per fer una comunitat d'aquest tipus i ens vam trobar amb que la institució tenia un dispositiu buit de contingut però que volia posar en marxa i era SharePoint. SharePoint és un sistema molt potent, podia haver estat un altre, era un sistema molt potent i jo crec que la voluntat va ser la millor, però què passa? Que necessitava aprenentatge, que dificultava que la gent accedís, que no són professionals de la informàtica, estem parlant de professionals de la sanitat, i que es va convertir en el protagonista. La gent estava més preocupada de penjar la pregunta adequada al lloc que tocava que de la pregunta en si. I es va perdre el sentit de que allò estava fet per compartir coneixement. Però nosaltres havíem preparat molt això i estàvem convençuts que el sistema funcionaria malgrat això estava fracassant. Com ens en vam sortir d'aquest problema? Doncs una altra vegada per les persones. Jo sento que no estigui aquí el Jordi Graells, però va ser el Jesús Martínez i el Jordi Graells els que ens van facilitar. Primer conèixer la plataforma de Catalunya i després entrar a treballar amb aquesta plataforma. Quines conclusions vam treure d'aquest problema? Doncs, a banda de que un ha de tenir el dispositiu adequat, que t'has de relacionar amb gent que està fent les coses que estàs fent tu, que està intentant fent el mateix o similar, coses similars a les que tu fas. I que ho has de fer en un entorn de prou confiança com per parlar dels problemes. Perquè parlar dels problemes, dels entrebancs que has tingut, de les dificultats, fa que els puguis evitar o almenys els puguis minimitzar. No, continuem amb la mateixa, es tracta de sumar voluntats tant dins com fora de la comunitat. Aquesta és la plataforma de Catalunya que suposo que molts de vosaltres coneixeu. És un entorn molt senzill. Jo aprofito per dir-vos que això de senzill jo he sentit de vegades com una cosa negativa, és la seva major virtut. Els informàtics han fet la feina molt bé i l'entorn per l'usuari no és protagonista, és una cosa més, és com el llapis que no és el que importa, importa el que escrius. Doncs això igual, Endoblockade no ens ha donat cap problema en aquest sentit i ha facilitat molt la feina de la gent. De fet, una cosa que no funcionava ha passat a funcionar molt bé. Ens tornem a trobar amb les persones i aquí intervenen els 100 moderadors. Ens va sortir una moderadora de manera natural que era, a més ens afegia interdisciplinaritat a l'equip perquè era una persona de primària i que no a SharePoint ni ella ni nosaltres vam comprovar si realment era efectiva com a moderadora. Aquí es va incorporar perfectament a l'equip amb les mateixes relacions de confiança i va ser una suma de voluntats importantíssima perquè funcionés en l'endocrinologia. I ara passaré a ensenyar-vos una mica les pantalles. Les pantalles bàsiques són l'àrea de consultes, tot això que veieu aquí, no sé si, sí, tot això, quan jo vaig entrar a fer aquesta captura de pantalla eren coses noves que havien aparegut. Com veieu, les respostes són múltiples, hi ha gent que quan es fa una pregunta d'un malalt concret hi ha molta gent que contesta, no només una persona, genera debat, i això feia molt poc que s'havia penjat, eh? I hi ha moltes lectures. Això en un entorn en el qual un fa una pregunta concreta, d'un malalt concret, no és un foro de discussió. Però la gent, jo sempre els dic que en els dubtes no som gaire originals. Quan una cosa no l'entens bé és perquè no està ben explicada i perquè d'alguna manera hi ha més gent que coincidirà que té el mateix dubte que tu. Per tant, les lectures indiquen que l'àrea de consultes és de les més utilitzades, eh?
Un altre és el blog. El blog el fem servir per notícies, és l'únic lloc, he fet aquesta pantalla perquè té dos exemples de la utilitat del blog. D'una banda, és l'únic lloc on jo sóc visible. Treballo molt a la comunitat, però no se'm veu perquè la comunitat no, jo no haig de ser protagonista de la comunitat. Però si tinc alguna informació de l'àrea de les tecnologies que pot ser útil per ells, jo la penjo aquí al blog, també perquè vegin que hi sóc i tinguin confiança. Hi ha altres sistemes, no? Perquè la gent tingui confiança en mi, per si tenen alguna pregunta o tenen alguna dificultat. I després aquesta és una bona pràctica de moderació, que jo suposo que us agradarà veure els que sou moderadors i esteu aquí, que és la doctora Vidal, doncs teníem el problema de que la gent no penjava les fotografies perquè es veia lleig o perquè li feia vergonya. I ella va dir, bueno, doncs jo penjaré una que estic al zoològic, que si després de veure aquesta hi ha algú que tingui problemes per penjar la fotografia, ja, apagar i vámonos. I va anar molt bé, sí, la gent es va anar animant després de veure que ella apareixia així. L'espai de calendari és una cosa que no pensàvem que seria tan útil i és també de les més utilitzades, ja veureu quan us presenti les estadístiques d'utilització de la plataforma, perquè la gent va posant allà, a mesura que vas posant notícies, i la gent va entrant i veu que quan necessita una notícia el lloc més fiable és el calendari i l'endobloc, doncs van entrant més, i això és un peix que afortunadament es menja la cua. L'espai de documents, aquí sí que em veureu a mi molt com a protagonista, però perquè va ser el bolcatge de la documentació que teníem a SharePoint i lògicament la vaig fer jo. Però tenim ja molta documentació que poden consultar i que està separat per carpetes i ordenat, i ells mateixos creen les seves carpetes quan surt alguna cosa, ja es van incorporant en aquest espai. I després tenim els foros. Nosaltres volíem fer sessions clíniques programades i organitzades i a la manera, clar, teníem la idea de la manera presencial de fer sessions clíniques, que tu la convocaves i li donaves una setmana de temps i tot molt organitzat. I què va passar? Que es van muntar de manera espontània. Resulta que això que s'acaba de penjar, no? Que dius, bueno, aquí fa molt poc que van penjar antiagregació en prevenció primària i el pacient diabètic. Això ho van penjar des de primària. Doncs intervencions, sis en aquell moment que s'acabava de penjar. 105 lectures en un col·lectiu de 108 persones. Doncs s'estan creant la sessió clínica ells. Això és una sessió clínica. No? I està funcionant molt bé el fòrum també. Aquí dic, objectius secundaris assolits. Assolits, com es pot dir que estan assolits en un sistema dinàmic. Vol dir que si ens aturem, pues, això s'acaba, es deixen d'assolir. Ara anem molt bé i el que nosaltres volíem, de fet el grup està tan qüestionat que ells mateixos, nosaltres primer només volíem fer-ho en dos centres d'atenció primària, ells mateixos han anat escampant la notícia de que això funciona bé i anem creixent a petició de la gent de primària que s'incorpora. Bé, i ara us parlaré de les mètriques. Jo us ensenyaré les mètriques de participació, però nosaltres fem servir dos tipus més de mètriques. Una és la mèdica, de paràmetres mèdics, per saber si han millorat realment en el tractament els pacients que passen per aquests dispositius, però aquesta no la tindrem, no la farem fins d'aquí 3 mesos o així. I jo no crec que es noti encara, això trigarà a notar-se si és que es nota, ja ho veurem, però pensem que si això repercuteix serà a llarg termini, que podrem veure. Després tenim les mètriques del que és gestió. Gestió de recursos en sanitat es tracta de mirar les derivacions. Com no sé si vosaltres, suposo que no hi ha molta gent de l'àmbit sanitari, us explicaré que tots els diagnòstics tenen un pes específic. I per a fer un bon repartiment de recursos, els diagnòstics amb un pes específic més alt s'haurien d'atendre a l'atenció terciària, a l'hospital, i els de pes específic més baix s'haurien d'atendre a la primària. També mirarem si hi ha menys derivacions, si s'envien menys pacients, però això no és el que ens importa. Bàsicament ens importa que cadascú rebi l'atenció que necessita. Per totes les incomoditats que representa per un malalt en un territori com Lleida, que és molt dispers, desplaçar-se a l'hospital, i perquè, a més, fer servir recursos d'un gran hospital per una patologia que no cal, doncs no és absurd. Aquestes són les mètriques de participació. Si ara estigués aquí el doctor Mauricio em diria, hem de passar l'enquesta. L'enquesta de satisfacció és important, però la millor enquesta de satisfacció és aquesta, són les mètriques de participació a la plataforma.
Els primers 11 mesos. Els primers 11 mesos eren 108 integrants, que eren 67 professionals de la medicina, 37 de la infermeria, dues nutricionistes, però hi ha més població de nutricionistes, un administratiu i, bueno, i aquesta soc jo, que al final m'he posat expert, però en fi, aquesta és la distribució, com a integrants. La participació és que d'aquests 108 professionals tenim un 29,63% que han fet alguna aportació i un 87% que han fet lectures, una o més lectures. S'han fet 413 aportacions, 4.187 lectures i repartits així. No? S'han solventat 47 consultes sobre pacients concrets, s'han obert 6 foros que serien com 6 sessions clíniques, s'han fet entrades al blog i tenim tota aquesta documentació, 162 documents que ja estan consensuats i que estan funcionant. Per professió, doncs hem vist que el percentatge per integrants, els professionals de la medicina representen un 63% i en canvi a l'hora de participar un 76%. Però he de dir que això s'està corregint, cada mes que passa a infermeria, com és una comunitat plana on no hi ha jerarquies i amb el mateix nivell parla tant infermeria de primària com el cap de servei d'endocrí de l'hospital, passa que al principi hi ha una timidesa en la participació d'infermeria. Però això s'està corregint, s'estan sentint còmodes i estan participant cada dia més. Per sexe, doncs tenint en compte que la sanitat està molt feminitzada, hi ha molta dona, sanitat, hi ha un 77% de dones en els integrants i una participació del 73%. Podríem dir que no és significatiu, però tenint en compte que jo estic en aquest 73 i que participo molt, doncs esperem que encara els homes participen més dins la plataforma. Segons franja horària, quan vam, un dels problemes que ens donava SharePoint és que era una intranet i no es podia treballar des de casa. L'entorn sanitari està molt acostumat i ens ho va reclamar des del primer moment a treballar fora d'hores. Tenen molt assumit que necessiten la formació contínua i que la necessiten fora d'hores de feina. I resulta que amb aquest sistema tenim un 20% de participació a partir de les 8 del vespre. No és despreciable això. Dies de la setmana exactament el mateix, hi ha un 12% de participació que es fa en cap de setmana. Les eines amb més activitat, doncs, la sorpresa és això, les consultes, que haurien de ser una cosa molt que li interessés a la persona especial que fa la pregunta, doncs, és la que té més lectures proporcionalment. Després el calendari, perquè s'ha fet, i ara la que té menys és el wiki, però el wiki pujarà ara perquè han decidit, en vista de que estan còmodes dins la plataforma, que faran, es unificaran les dietes que s'aplicaran al territori i s'unificaran en un wiki participant gent de primària i gent de l'hospital. Llavors això pujarà en breu. Seguim endavant perquè això eren dades del 31 de maig, a 28 de juny, de 108 ja som 120, a petició seva, ha crescut tot, inclús el percentatge de participació menys el d'aportacions, perquè hi ha gent que s'acabava d'incorporar. Jo tenia un percentatge molt maco d'un 88 en lloc d'un 86 per res, però em va semblar més honest treure les dades d'ahir al vespre. Hi havia gent que s'acabava d'incorporar i que no havia fet cap aportació. Però vaja, un percentatge d'un 86,67% és molt alt. Estem molt satisfets d'això. I reflexionant, les conclusions que traiem és que només és possible que ho fem entre tots, si participen els professionals de primària i els professionals d'infermeria, i participa tothom des del primer moment, aporten idees inclús al disseny de la plataforma, que l'entorn de confiança és imprescindible si no se senten còmodes, no aportaran coneixement al sistema, que hem de trencar aquesta cultura d'intolerància a l'error que està molt arrelada en aquest país, precisament quan treballes en una comunitat de pràctiques, tens a darrere gent experta que et pot avisar si comets un error. Per tant, hauries d'estar, no cercar l'error, però sí que has d'estar més tranquil a l'hora d'arriscar-te. No? I que més participació, com que més gent participa, hi ha més coneixement compartit i la gent entra més, és allò que deia abans, del peix que es menja la cua. Funciona més, com que més gent es va incorporant i va aportant, i se sent còmode per aportar coneixement. Jo he intentat ser breu, no molt de pressa, però... res, agrair-vos l'atenció, recordar-vos que en Doblog Lleida som tota aquesta gent, que el que marca la prioritat és el grup, però que no es perden les individualitats, que creiem que la gent s'ha de sentir representada dins del grup, però ha de conservar la seva potència personal i per aportar tot, que aquí teniu les dades de contacte per si voleu
fer qualsevol pregunta, perquè suposo que com anem malament de temps ara no es podran fer, i que moltes gràcies per deixar-nos exposar-nos això. Gràcies.